L'onada de fred ha arribat aquesta passada matinada deixant mínimes prop dels 0 graus. A més, ho ha fet amb molt de vent, amb ratxes màximes que en alguns punts han superat els 50 km per hora. A la comarca s'han registrat valors negatius. El rècord el trobem a Sant Llorenç Savall, amb 4 graus i mig negatius. El problema més comú del jovent és la dificultat de trobar feina. Molts joves acabats de titular acaben marxant fora davant la impossibilitat de trobar feina aquí. Des de fa 3 anys, una empresa de Barcelona, Bridge for Mobility, posa en marxa un projecte que selecciona joves residents a Catalunya i que vulguin aprofitar una oportunitat a Alemanya. Es tracta d'un programa de formació professional dual subvencionat. El Trencanous de Tchaikovsky tanca la temporada nadalenca al Centre Cultural de Terrassa. La funció ha estat interpretada pels alumnes del Centre de Dansa de Catalunya. El popular conte és ja una cita de referència pel públic familiar i ha estat la tercera vegada que es fa la funció. Bona i freda tarda. L'onada de fred siberià està deixant a Terrassa temperatures que en alguns moments del dia han fregat els 0 graus. A la comarca sí que s'han registrat valors negatius i força per sota dels 0 graus. Per exemple, la mínima la trobem a Sant Llorenç Savall, amb 4 graus i mig negatius. El vent anirà a menys i les temperatures baixaran més encara demà i dijous. L'onada de fred ha arribat aquesta passada matinada a Terrassa deixant mínimes prop dels 0 graus. A més, ho ha fet amb molt vent, amb ratxes màximes que en algun punt de la ciutat han superat els 50 km per hora. Segons la xarxa d'estacions del web Meteoclimàtic, la ratxa de vent més forta s'ha registrat a l'oest de Terrassa, al barri de la Morina, arribant als 89 km per hora. Les temperatures han començat a baixar amb l'entrada d'aquest vent del nord i no s'espera que pugin dels 10 graus durant el dia. Aquesta nit, les mínimes a diferents punts de la ciutat no han passat dels 2 graus, com a Sant Pere i la plaça de l'Aigua, i han fregat el 0 a la zona de la Maurina. A la comarca sí que s'han registrat valors negatius i força per sota dels 0 graus. La mínima la trobem a Sant Llorenç Savall, amb 4 graus i mig negatius. A Vacarisses han arribat als 3,1 sota 0. Altres indrets, com el Parc Agrari de Sabadell, Rellinars i Castellbisbal, també s'ha baixat del 0. Per fer front a aquest fred, l'Ajuntament de Terrassa ha posat en marxa els dispositius habituals en aquestes situacions, malgrat que de moment no s'ha desplegat cap pla d'emergències. En aquests casos es posen en marxa mesures de prevenció i atenció a persones fràgils o vulnerables, com són la gent gran, persones en situació de pobresa i aïllament, discapacitats, amb malalties cròniques i nadons. A les persones en aquest grup de risc se'ls busca un allotjament d'emergència. D'altra banda, les 50 tones de sal són a punt per si es produís alguna gelada que dificultés la mobilitat. A mesura que passin les hores, el vent anirà mainant i això farà que demà les temperatures encara siguin més baixes. Aquest fred d'origen siberià persistirà fins dijous. Divendres i dissabte el termòmetre començarà una lleugera recuperació. El que sembla descartat és la possibilitat de neu. Les precipitacions quedaran restringides al País Valencià. Canviem de tema. A finals d'any, el Consorci de Residus del Vallès s'instal·larà a les antigues oficines de l'Oficina Municipal d'Ensenyament, al centre de Terrassa. El ple aprovarà la cessió per 25 anys de l'edifici amb façana protegida. El Consell Comarcal qui s'encarregarà de la rehabilitació i manteniment. A finals d'any, la seu del Consorci de Residus del Vallès Occidental s'instal·larà on fins ara hi havia l'Oficina Municipal d'Ensenyament, el número 29 del carrer Sant Isidre. El ple aprovarà la cessió per 25 anys de l'edifici amb façana protegida al Consell Comarcal, qui s'encarregarà de la rehabilitació i manteniment de l'edifici. El Consorci invertirà uns 200.000 euros en el projecte, que principalment consistirà en adaptar-lo per a la mobilitat reduïda. L'espai que fins ara havia acollit l'Oficina Municipal d'Ensenyament acollirà entre 10 i 15 persones. El regidor Marc Armengol ha dit que és una aposta estratègica de la ciutat per reforçar els vincles tècnics amb el Consorci. La Comissió Informativa de Territori ha aprovat l'expedient de concessió que per l'Ajuntament representa reforçar la cocapitalitat de la ciutat amb Sabadell, tenir una major presència i lideratge a la comarca i estalviar-se la costosa rehabilitació. De fet, el trasllat de les oficines és una proposta d'Esquerra al Consell Comarcal que va apostar per Terrassa davant de Sabadell i Polinyà, que també aspiraven a acollir el Consorci de Residus a les seves ciutats.
L'oposició ha mostrat la seva preocupació pels treballadors de les oficines d'ensenyament, ara les oficines municipals de la Rasa, pel periple que porten per diferents equipaments municipals sense encara un lloc definitiu. Un programa de formació professional dual subvencionat pel Servei d'Ocupació de Catalunya permetrà que nous joves titulats puguin estar 3 anys i mig a Alemanya desenvolupant la seva professió. Una empresa de Barcelona té en marxa un projecte que selecciona joves residents a Catalunya i que vulguin aprofitar aquesta oportunitat. El problema més comú del jovent és la dificultat de trobar feina. Molts joves acabats de titular acaben marxant fora desesperats davant la impossibilitat de trobar aquí una oportunitat laboral. Des de fa 3 anys, l'empresa de Barcelona, Bridge for Mobility, posa en marxa un projecte que selecciona joves residents a Catalunya que vulguin aprofitar una oportunitat a Alemanya. És un programa de formació professional dual subvencionat pel Servei d'Ocupació de Catalunya. Està destinat a joves de 16 a 30 anys que estiguin a l'atur, que hagin acabat l'ensenyament secundari però que no tinguin estudis universitaris. Els seleccionats s'estaran 3 anys i mig a Alemanya. Abans rebran una formació bàsica d'alemany de 400 hores. Un cop al país germànic, seran considerats treballadors normals amb la qualificació d'aprenents. 2/3 parts del seu temps el destinaran a treballar i la resta a rebre formació. Bridge for Mobility ofereix 175 places a tot Catalunya amb programes d'FP dual en els camps d'hostaleria, logística, muntatge de mobiliari, gent gran i manteniment industrial. Al final d'aquests estudis tenen un examen tipus revàlida que els acredita per ja deixar de ser un aprenent a passar a ser un treballador qualificat, que al final és el que volen els alemanys, tenir treballadors qualificats. I per treballar treballadors qualificats tens 2 opcions, o ja tindre'ls qualificats en un altre país amb treballadors qualificats o fabricar-te'ls. La FP dual que aquí s'està intentant impulsar pretén també això, fabricar aquests treballadors qualificats. Alemanya és un sistema que funciona des de fa molts anys, i és una fàbrica dels futurs treballadors tècnics i qualificats. Els nois arriben ja a Alemanya amb una formació d'alemany prou important, on poden, a més, treballar a empreses punteres del seu sector i, per tant, amb unes condicions de, quan vinguin aquí o es quedin allà, tenir una feina estable. Si, a més, venen, si tenim la sort de poder captar-los o recaptar-los pel nostre teixit empresarial o industrial, el que és evident és que aquesta gent, aquests nois, el que fan és revertir coneixement que han après a Alemanya puntera a nivell industrial, a nivell empresarial, pel nostre país. L'1 de febrer es farà una sessió a Foment per informar els joves que vulguin participar al programa. En la darrera edició s'hi van presentar 700 persones. Es van seleccionar 180 joves, 41 dels quals al Vallès Occidental i 20 de Terrassa. Pàgina política, l'hipotètic pacte perquè el PSC entri al govern a Sant Cugat del Vallès continua portant cua. L'actual soci de l'equip de govern, Esquerra Republicana Més, assegura que aquest pacte invalida l'actual acord d'estabilitat pressupostària en marxa des de fa un parell d'anys. Esquerra Més considera que Convergència ha trencat l'acord d'estabilitat pressupostària que havien signat amb 2 formacions arran de les negociacions perquè el portaveu del PSC, Pere Soler, entri a l'equip de govern. Han prioritzat l'entrada del Pere Soler davant de l'acord d'estabilitat pressupostària que vam signar el passat mes de desembre amb el grup d'Esquerra Més. Per tant, ha quedat clar que Convergència ha trencat l'acord d'estabilitat pressupostària en el moment en què ens comunica que després de tot aquest temps de negociacions el Pere Soler, el regidor del PSC, entra a formar part del govern de la ciutat. Els republicans han assegurat que l'alcaldessa Mercè Conesa els ha confirmat aquest pacte, el qual han posat en dubte perquè no garanteix una majoria absoluta. L'estabilitat està trencada en aquesta ciutat i el que ens hem de preguntar ara és quin cost té per la ciutat l'abstenció permanent del PP per poder aprovar les polítiques, perquè és evident que tindrà un cost, sumen 12 regidors, els hi falta una abstenció d'algú perquè amb el vot de qualitat de l'alcaldessa puguin tirar endavant la ciutat, i aquesta abstenció entenem per un tema purament aritmètic que ve del Partit Popular. Malgrat donar per trencat l'acord d'estabilitat, Esquerra Més ha subratllat que seguiran defensant tot allò que han pactat el pressupost municipal d'enguany. Esquerra convocarà la militància la setmana que ve per comunicar la situació i per definir l'estratègia del partit a partir d'ara. Iniciativa per Catalunya Verds de Terrassa continua amb les jornades de debat i reflexió sota el títol Venim de lluny, construïm la nova Esquerra.
L'activitat forma part de la celebració del 80è aniversari del SUC i del 30è d'Iniciativa per Catalunya Verds. Les jornades consten de 4 sessions que arrencaven el passat mes de novembre a la mateixa seu d'Iniciativa amb el catedràtic d'Història Andreu Mayallo. Així, aquest dilluns a la tarda s'ha fet la tercera sessió amb la presència de Maria Freixanet, llicenciada en Ciències Polítiques i senadora per Barcelona d'En Comú Podem. Maria Freixanet ha parlat de més democràcia, justícia social i equitat de gènere. Entre d'altres qüestions, les jornades debaten aspectes de l'actualitat com el medi ambient i la sostenibilitat, el deteriorament de la democràcia o el retrocés de les condicions de vida, entre d'altres. La darrera sessió es farà aquest mateix mes de gener i tindrà com a protagonista Ernest Urtasun, diplomàtic i economista i eurodiputat de l'Esquerra Plural. Obrim els esports parlant de futbol. A la primera catalana, el centre parroquial Sant Cristòfol només va poder empatar 2 gols davant el Lleida B en un partit en què es va mereixer la victòria. Els de Can Anglada, que van remuntar un 0-1 en contra, no van saber tancar un partit que van dominar clarament. El Sant Cristòfol ha tancat la primera volta de la Lliga amb un empat a 2 a casa contra el Lleida Esportiu B. El conjunt parroquial va mereixer els 3 punts, però un cop més la falta d'efectivitat de cara a porteria li va passar factura. Tot i això, conserva el liderat, ja que els seus màxims perseguidors tampoc van aconseguir el triomf. El Sant Oliver Vallabriga van ser els autèntics dominadors del partit, controlant el ritme i generant ocasions de perill. Els lleidatans, però, van saber aprofitar l'única ocasió que van tenir a la primera meitat per fer el 0-1. Va ser un ràpid contracop de Doncel que va superar el porter Adri. Abans d'arribar-se al descans, però, es va fer justícia a la superioritat local i en el minut 45 va tornar a l'equilibri. Una falta treta per Cabrera, la remata Pablo al fons de la porteria. En el segon temps res va canviar i els parroquials van continuar portant la iniciativa. Van buscar amb insistència el 2-1, però la falta d'entesa entre la davantera local i una rematada al pal de Pablo aprofitant una mala sortida del porter visitant ho van evitar. La recompensa, però, arribaria poc després, quan Albert posava en avantatge al seu equip en una gran acció individual. El Sant Cristòfol va poder sentenciar, però no va saber matar el partit i el seu rival ho va aprofitar. En el minut 82, Jordi Martínez remata de cap una falta lateral en una jugada en la qual el porter local no va estar gens encertat. Creo que por ocasiones nos merecíamos ganar, pero al final las ocasiones no ganan partidos, ganan los goles. Bueno, hemos estado bien, tenemos que crecer en esto, corregir los errores, porque creo que hemos tenido un ataque muchas y al final, pues bueno, se nos ha escapado el balón de las manos, han empatado el partido, pero nos vamos con el sabor de boca porque los 3 puntos no los merecíamos. El Sant Cristòfol torna a jugar a casa aquest diumenge a l'inici de la segona volta. En rep el Reus Deportiu B, un altre dels aspirants a l'ascens. Això a la primera catalana i a la segona, l'últim partit de la primera volta per als equips agrencs va ser prou positiva. El Sant Lorenzo va vèncer a domicili al camp del CUE, el club de futbol La Torreta, per 0-1, mentre que el Terrassa 1906 va superar 2-0 al Gironella a l'Estadi Olímpic. Els de Quique Castro van fer un bon partit i van trencar amb la dinàmica negativa que portaven de 6 jornades sense conèixer la victòria. Els 3 punts, doncs, donen una mica d'aire als agrencs de cara a salvar la categoria. Són 15ens amb 17 punts. El triomf, però, no es va poder certificar fins al segon temps, quan van arribar els 2 gols. Víctor va avançar als locals, però el Gironella va tenir una gran ocasió per empatar. Quan semblava que s'arribaria al final, el partit amb l'1-0, Adri va fer el segon en el temps afegit, aprofitant una gran assistència de Porredón. No ha pogut ser. L'assessoria Vallparadís ha tornat un any més sense cap medalla de l'Europa Cup de Corfbol, celebrada a Holanda. Aquest cop, però, l'equip agarenc va estar més a prop que mai i va acaronar el bronze. El conjunt de Miguel Ángel Tobaruela va acabar en una històrica 4ª posició, després de 3 anys consecutius, 105ens. Després d'una excel·lent fase de grups, que el va permetre finalitzar segon, el Vallparadís va lluitar dissabte per la medalla de bronze contra el campió anglès, el Trojans. Com s'esperava, va ser un partit molt equilibrat entre 2 equips que es coneixen molt bé d'anteriors edicions, enfrontaments que sempre s'havien decantat del costat agarenc. El Vallparadís, però, no va saber encistellar en els moments claus. Guanyava d'un punt, 23-22, a falta d'un minut, però al final, el Trojans va aconseguir 2 cistelles consecutives, la darrera a 2 segons per al final, que va impedir el bronze agarenc.
Tot i aquesta petita decepció, gran paper dels terrassencs en una màxima competició continental que la temporada vinent se celebrarà a Catalunya. Parlem ara d'un altre esport de la cistella, en aquest cas del bàsquet. El derbi de bàsquet femení local se'l va acabar portant al Club Natació Terrassa, que va ser més resolutiu en el tram final. El conjunt del natació es va acabar imposant per 36 a 43 en un partit de baixa anotació. Jet i Natació Terrassa ocupen la quarta i cinquena posició ara, respectivament. El Club Natació Terrassa es va emportar el derbi agarenc de la Copa Catalunya Femenina contra la Jet Q-Sport, disputat diumenge a Can Llofresa, per 36 a 43. Les de Vicente Gómez, doncs, van pagar amb la mateixa moneda al seu rival, que a la primera volta s'havia imposat al Pla del Bonaire. El bàsquet de Baràs, però, continua en mans de les de Rafa Gutiérrez. El partit va estar marcat per la falta anotadora de tots dos equips. Es van vigilar excessivament en defensa i això va provocar que en cap moment es trenqués el partit, arribant-se al descans amb un pobre tanteig d'empat a 18. La igualtat es va mantenir en el tercer quart, que va acabar amb empat a 31, però en els darrers 10 minuts el Club Natació Terrassa va ser superior. La nord-americana Octavia Cram va liderar l'atac del seu equip en la fase decisiva del derbi i els seus punts van ser claus per la victòria visitant. Bueno, yo creo que el partido lo ha marcado un poco los 40 minutos, porque ha habido momentos en que podríamos habernos ido y en la primera o segunda parte acabar con un 18-18, un marcador tan bajo, les ha favorecido más a ellos que a nosotros. Ellos en defensa han trabajado bien y nosotros no hemos estado nada acertados. Bueno, claro, la victoria es importante. También el derbi siempre tiene un punto de emoción. La victoria es importante para nosotros para intentar consolidar una mica la cinquena plaza, ¿no? Porque fins ara teníem a l'Igualada i al CBT darrere nostre un partit, ara el guanyar avui justament havia guanyat Igualada i ens empatava, i per a Baràs, aquests equips per a Baràs els tenen a l'Averaix guanyat. Si guanyàvem avui podíem seguir amb la cinquena plaça, si no, igual no, no? Per nosaltres això era el més important. Jet i Club Natació Terrassa es mantenen en el grup de dalt, ocupen la quarta i cinquena posició respectivament. D'acabar així la primera fase, on només queden 4 jornades, els dos equips s'assegurarien la permanència de forma matemàtica i lluitarien per la Final Four d'ascens a la Lliga Femenina 2. Pas enrere d'Esfèric i de Club Natació Terrassa en la lluita per mantenir la categoria. El conjunt de la Sagrada Família va perdre contra el Ripollet, mentre que el Natació ho va fer amb el Mollet B. Esfèric i Natació Terrassa ocupen llocs de promoció de descens. L'Esfèric Aplidium i el Club Natació Terrassa van fer un pas enrere en les seves aspiracions per mantenir la categoria a la primera catalana masculina després de perdre l'últim partit. El conjunt de la Sagrada Família ho va fer per 70-73 contra el Ripollet, en un partit molt equilibrat i que es va decidir en els darrers minuts. Els de José García van sortir molt endollats en atac, sobretot en el tir exterior, que contrarrestava la major presència física dels visitants. El tanteig al descans era de 36-40, igualtat que es va mantenir en els dos darrers quarts. Va ser en l'últim on el Ripollet va deixar clar les seves aspiracions d'ascens i va acabar obrint una petita escletxa en el marcador que l'Esfèric no va poder equilibrar. Per la seva banda, el Club Natació Terrassa va estar molt a prop de sumar el seu cinquè triomf seguit, però el sènior B del Mollet ho va evitar en uns últims 10 minuts espectaculars. Al final, victòria visitant per 66 a 68. L'equip d'Edu Sánchez va anar clarament de més a menys. Els punts des de la línia de 3 punts i la bona predisposició en defensa van ser claus per dominar el partit fins al punt d'aconseguir un avantatge de 8 punts al descans, 41 a 33. Les diferències es van mantenir en el tercer període, però en l'últim els agarencs no van poder frenar el vendaval ofensiu visitant, encaixant 23 punts. Club Natació Terrassa i Esfèric ocupen llocs de promoció de descens amb un balanç de 5 victòries i 9 derrotes. I més bàsquet. Sant Cugat del Vallès ha agafat el relleu de Sant Fruitós de Bages com a ciutat del bàsquet català. La Comissió Sant Cugatenca i la Federació Catalana de Bàsquetbol concretaran properament el calendari d'actes previstos que s'ha de fer públic en les properes setmanes. Sant Cugat del Vallès ja és oficialment la ciutat del bàsquet català 2017, després d'agafar el relleu a Sant Fruitós de Bages, que ha ostentat la condició durant el 2016. La localitat bagenca ha organitzat una gran festa de cloenda aquest dissabte al pavelló municipal, en què ha fet el traspàs simbòlic a Sant Cugat com a nova ciutat del bàsquet català. L'acte s'ha aprofitat per fer un reconeixement exhaustiu a tots els col·laboradors i voluntaris i mostrar un vídeo resum de les més de 40 iniciatives
esportives que han portat a Sant Fruitós uns 8.000 visitants al llarg del 2016. En representació santcugatenca hi han assistit l'alcaldessa Mercè Conesa, el regidor d'Esports Eloi Rovira i diversos membres de la comissió encarregada de definir el programa d'actes com a ciutat del bàsquet català. Conesa ha rebut amb il·lusió el repte i ha demanat la complicitat de tota la ciutat davant un projecte molt important per a Sant Cugat. Sabem que tenim el llistó molt alt i per això doncs, ja fa mesos que vam començar a treballar, ja tenim en marxa la comissió, el logo i per tant també seguint tots els consells que ens pugui donar la comissió de Sant Fruitós, que ens n'ha donat molts i de molt bons. Pensem que Sant Cugat té l'estructura suficient a nivell d'instal·lacions, a nivell de poder fer coses socials i culturals, i crec que està preparada per també fer una gran ciutat del bàsquet, que indiscutiblement els costarà bastant. La pròpia federació i la comissió santcugatenca estan treballant per concretar el calendari d'actes previstos que s'ha de fer públic en les properes setmanes. El pianista De Páramo ha presentat el seu espectacle Music Has No Limits al Teatre Auditori de Sant Cugat. El pianista, que va començar com a músic des d'infant, ha demostrat com es poden fusionar gèneres musicals clàssics i contemporanis. La fusió i la fluïdesa de la música han estat el plat fort del concert que De Páramo ha ofert aquest dissabte a la nit al Teatre Auditori. Sota el títol Music Has No Limits i amb el piano com a instrument conductor, el pianista granadí Miguel De Páramo i la seva banda de músics han volgut posar de manifest com és possible mesclar diferents gèneres musicals, fusionant, per exemple, l'ària O Mio Bambino Caro de Puccini amb Sweet Child O' Mine de Guns N' Roses. Molt influït per la música electrònica i les melodies de Robert Miles, De Páramo acostuma a barrejar el vessant clàssic del piano amb la modernitat de la música electrònica, ja que considera que tot es tracta de música. Miguel De Páramo és de formació autodidacta i va començar la seva carrera com a pianista quan tenia 12 anys. I seguim al Teatre Auditori de Sant Cugat, que ha tornat a cantar la soprano Victòria dels Àngels 12 anys després de la seva mort. Una bona part del públic ha tingut la sort de poder seguir el concert des del mateix escenari, recital protagonitzat pel tenor David Alegret i la soprano Núria Rial. Les veus del tenor David Alegret i la soprano Núria Rial han estat les protagonistes aquest diumenge al Teatre Auditori en l'homenatge que els artistes han fet a Victòria dels Àngels en el 12è aniversari de la seva mort. El concert ha ofert els temes que més agradaven a Victòria dels Àngels, des de composicions de músics alemanys fins a cançons catalanes. Farem Toldrà, sobretot, perquè ella li agradava molt. Després, tenint l'Albert, aprofitant que tenim l'Albert Guinovart, que és un gran pianista i un gran compositor, aprofitant de cantar alguna peça seva, que sempre per un cantant crec que és un gran plaer. El compositor Albert Guinovart, que va inaugurar l'equipament cultural amb un concert amb la soprano santcugatenca l'any 1983 i la va acompanyar en la seva última etapa, ha estat l'encarregat d'interpretar les composicions amb el piano. Quan estudia en els conservatoris, encara que siguin els millors mestres, t'ensenyen tot el que has de saber abans de trepitjar l'escenari. Però una figura com ella, fent més de 100 concerts per tot el món, va ser com un mestratge absolut de què és l'acte comunicatiu, que és sortir amb un escenari, no? Els aproximadament 150 assistents que han vingut han tingut el privilegi d'escoltar el concert des del mateix escenari, ja que des de l'organització han fet una reubicació dels seients perquè el públic pogués gaudir millor de l'espectacle. Una seixantena de persones han participat a Brindem amb Leonard Cohen, l'homenatge que ha fet al barri de la Floresta de Sant Cugat al cantautor nadalenc mort aquest passat desembre. La Global, impulsora del projecte, ha proposat per l'ocasió la projecció d'un documental i un concert de cançons de Cohen versionades pel cantant Jorg. Una seixantena de persones han participat aquest dissabte a Brindem amb Leonard Cohen, l'homenatge que ha retut la Floresta al cantautor canadenc. La Global, impulsora del projecte, ha proposat per l'ocasió la projecció del documental de Liam Lanson, Leonard Cohen, I'm Your Man, i un concert de versions de Cohen a càrrec del cantant Jorg.
És una de les primeres activitats de la Global a la Floresta mig any després del seu naixement i han decidit destinar-lo a Cohen per la importància del seu llegat. En una generació o dues és un personatge que se'ns ha creuat a la vida i amb les seves cançons en alguns ens ha fet feliços, a vegades ens ha posat melancòlics, altres vegades ens ha fet reflexionar. I és un poeta que ens ha impressionat i per això una mica tots vam decidir que sí, que valia la pena. La jornada, que ha comptat amb el suport de l'Espai Més 60 de la Floresta i l'Ajuntament, ha acabat amb l'actuació de Jorcs, que ha interpretat davant un públic agraït versions en català de cançons com First We Take Manhattan, Everybody Knows i Chelsea Hotel amb l'espectacle Reinterpreta Cohen. Us parlem ara del Trencanous de Tchaikovsky, que ha tancat la temporada nadalenca al Centre Cultural de Terrassa. La funció ha estat interpretada aquest dissabte pels alumnes del Centre de Dansa de Catalunya. El popular conte és ja una cita de referència pel públic familiar i ha estat la tercera vegada que es fa la funció. El Centre Cultural ha tancat aquest dissabte la temporada nadalenca amb la dansa tradicional del Trencanous. El popular conte és ja una cita de referència pel públic familiar. Per tercer any consecutiu, els alumnes del Centre de Dansa de Catalunya han representat l'obra clàssica de Tchaikovsky. Rosent Muñoz i Joan Boix són els directors i creadors d'aquesta funció i compten amb més de 20 anys d'experiència en l'àmbit de la dansa i l'òpera. A més, han estat els primers ballarins de prestigi internacional de diverses companyies, com el Ballet Nacional de Marsella. La funció inclou intervencions d'actors i actius que faciliten la lectura del conte, creat amb una atmosfera màgica mitjançant projeccions digitals. La història barreja somnis amb fantasia, il·lusions amb dansa. Els alumnes de formació clàssica han estat escollits mitjançant una audició ben precisa, ja que la representació d'un clàssic tan popular requereix una tècnica molt sofisticada. La història del Trencanous està basada en el conte fantàstic del compositor alemany Hoffmann. El ballet es va estrenar per primera vegada el desembre del 1892, però no va ser fins als anys 60 que va agafar popularitat. Actualment, aquesta obra és una de les més importants i representatives de la dansa clàssica. Amb aquest clàssic al Trencanous tanquem l'informatiu al dia. Gràcies per l'atenció dispensada en aquests minuts. Tornem demà, que vagi bé. Bona tarda.